Vinga, aquí tenim un Windows 10 per actualitzar. Pitjarem el botó d'inici i escrivint WinBer podem veure la versió de Windows que tenim. Molt bé. El primer pas serà descarregar-nos la ISO des de Can Microsoft. I ens surt l'enllaç de Can Microsoft per descarregar-lo. Aquí podem descarregar dues coses. Un assistent per a la instal·lació de Windows, un instal·lador de medis, que a través de l'instal·lador de medis el que ens permetria és fabricar un pendrive d'instal·lació, però seria un pendrive d'instal·lació que faria la comprovació de si és un ordenador que ho compleix i així. I si no, també ens permet descarregar un arxiu ISO. És un arxiu que quedarà en l'ordenador i que modificarem perquè no faci les comprovacions. Vinga, volem de descarga. Aquesta. Descarregada. En castellà, confirmar. Vinga, descarregar. I ja he iniciat la descàrrega. Ens haurem d'esperar un ratet fins que acabi. Vinga, això ja està acabant. Fet. Aquest arxiu el tindrem a dins de les descàrregues. Aquí està. El següent que necessitarem és el Rufus. I el tinc de canrufus.ie. Deixarem guardar les coses, els cookies. Baixarem la versió que hi ha aquí. Vinga, ja la tenim baixada. La posem en marxa. Buscar actualitzacions. Bueno, sí, faci el que li sembli. Molt bé. Ara hem de posar un pendrive. Hem de seleccionar la ISO de Windows 11 original, ISO, seleccionar-la, i està dintre de les descàrregues, aquesta. Molt bé. Ell ens identifica que és una imatge d'instal·lació de Windows, i ara aquí hem de triar si volem que sigui una imatge que arrenqui per GPT o que sigui per MBR. La GPT serveix per tots els ordenadors que siguin, per dir-ho de pressa, els i3, els i5, els i7, tots aquests ja solen tenir un sistema d'arranc que es diu UEFI i funciona amb GPT. Si és un Core des Duo o alguna cosa així més vella, s'hauria de posar MBR. De moment hi posarem GPT i que s'engegui amb UEFI. Vinga. L'etiqueta hi posarem la que ve, aquí no tocarem res, tot correctament així, i direm que comenci. I ara aquí és on Rufus ens fa la màgia de poder remenar aquesta ISO perquè no ens faci les comprovacions de si l'ordenador compleix o no. Treure el requeriment que tingui més de 4 GB de memòria i el TPM 2.0. Fantàstic, doncs que ho tregui. Treure el requeriment per tenir un compte de Microsoft perquè t'hagis de registrar en el cloud fora també. Crear un compte local amb nom d'usuari. Perfecte, ja em va bé. Posar les opcions regionals, això ja ho posarem a mà. Col·leccionament de dades, sí, esclar, que Microsoft s'enteri de tot el que fem i de tot fora també. I el BitLocker, pot ser interessant treure alguns casos o deixar-lo posat. I en aquest cas el trauré perquè són ordenadors per fer experiments. Vinga. Totes les dades que tens en l'USB s'esborraran, d'acord? I vinga, ja està fent el pendrive. Vinga, doncs ja teníem el pendrive fet. Tanquem i l'expulsem. Vinga, queda preparat.
Vinga, el següent apartat serà fer la còpia de seguretat d'aquest ordenador, perquè, clar, si alguna cosa anés malament no perdéssim les coses. Aviam si es veu una miqueta més bé aquesta pantalla. Ara, vale. Clar, abans de fer neteja traurem totes les coses que ens puguin destorbar. En el meu cas, doncs, traurem aquesta imatge del Windows 11, que això ocupa una bestiesa, i traurem també de la bobera de reciclatge, i així doncs, ens ocuparà menys. Molt bé, doncs per fer aquesta còpia de seguretat instal·larem un disc dur extern. Vinga, un disc extern. El disc extern ha de complir una condició, i és que ha d'estar formatejat amb format NTFS, perquè si no per temes de permisos no vol fer la còpia de seguretat. Així doncs el formatejarem, és un disc de 250 megas, i el formatejarem amb NTFS, si no ens quedaríem encallats en aquí. Vinga. Molt bé, doncs ja el tenim. Per fer la còpia de seguretat ens n'anirem aquí i buscarem còpia de seguretat. I aquí anirem fent doncs, el que ens demana. Còpies de seguretat al OneDrive no és aquest, fer la còpia d'uns fitxers tampoc és aquest, còpia de seguretat de Windows 7. Una mica vell, sí, però bueno, aquesta eina funciona i de fet està inclosa en el pen del Windows 7, del Windows 10 i del Windows 11 també. O sigui que si passés algun desastre, amb el mateix pen del Windows 11 recuperaríem el Windows 10. Clic. Bé, no surt cap còpia de seguretat. Configurem. Vale. L'haurem de deixar en el disc D. Ja ens ho proposa ell directament, en el disc D. Diu que aquest lloc no està protegit per BitLocker. Bueno, de moment encara podem anar tirant sense BitLocker, no passa res. De què voleu fer la còpia de seguretat? Doncs deixa'm triar. Val? Jo vull fer la còpia de seguretat del que m'interessi. Vull fer la còpia de seguretat sobretot de l'ordenador, del disc C. Si tinguéssim un disc D també podríem seleccionar-ho. I m'interessen les còpies de seguretat de l'usuari i les biblioteques que són les carpetes de documents i de fotografies i totes aquestes coses. Això d'aquí és el que ens permetrà poder recuperar el Windows 10 en cas que fallés. Inclou una imatge del sistema de les unitats EFI i Windows Recovery, o sigui, tota la instal·lació que hi ha de Windows. Fem còpia de seguretat, vinga. Tots els elements, tots els usuaris, la C i la imatge del sistema. Això és el que ens permet recuperar. Vinga. I ja el tenim fent la còpia de seguretat. Ara ens haurem d'esperar. Vinga, una vegada acabada la còpia de seguretat, desfarem això que configura ell automàticament, que cada diumenge faci còpies. Canviem la configuració. Aquí està. Planificació. No volem que faci còpies de seguretat cada diumenge. Volem, doncs, fer-ho nosaltres manualment. Vinga, d'acord. Desar la configuració i sortir. Molt bé. Arribats a aquest punt, doncs, tenim el nostre ordenador per actualitzar. Tenim un pendrive on hi tenim el Windows 11 que permet actualitzar ordenadors que no són compatibles i tenim un disc dur amb una còpia de seguretat que ens permetrà recuperar-ho tot si les coses no van bé. Molt bé, doncs agafarem el pendrive i cap a l'USB. Anem a veure l'USB i trobarem un setup, clic, clic. I comença la instal·lació del Windows 11. Sembla que se'ns ha quedat amagat aquí sota. Vale. Vinga. Última actualització, acceptar.
Molt bé, ja ho tenim. Diu listo per instal·lar. Windows 11, conservant tots els arxius i totes les coses. Vinga, instal·lar. I ara aquí sí que ens hem d'esperar un rato, perquè això tardarà, doncs, la seva estona. I, bueno, s'ha reiniciat això, està treballant amb les actualitzacions, l'hem de deixar fer fins que ens deixi operar una miqueta. L'ordenador es va reiniciant quan li convé i va fent les seves coses. Vinga, s'acaba d'engegar. Ja el tenim aquí i està instal·lant encara algunes cosetes, però com veieu això ja és un Windows 11. Farem el mateix que abans, pitjant aquí, WinBear i Whittle. Ja tenim el Windows 11 instal·lat en el nostre ordenador on no es podia. I no patiu per l'activació, perquè si el Windows anterior estava activat, doncs aquest també s'activa amb la seva corresponent llicència digital. Bueno, ara imaginarem el cas que això hagués anat malament i que no s'hagués pogut instal·lar el Windows i ens hagués quedat l'ordenador que no ens engegava o que passés algun desastre. Què hauríem de fer? Doncs engegar amb el mateix pen i recuperar aquella còpia de seguretat que havíem fet. Aquest procediment també serveix per si no fem cap actualització de Windows, si només volem, per exemple, instal·lar un SSD en el lloc on teníem un disc magnètic. Faríem una còpia de seguretat i la recuperaríem d'aquesta mateixa manera, doncs, amb un disc extern i amb un USB de Windows. Comencem, doncs, posant l'USB i engegarem l'ordenador. I llavors hem de buscar la manera que surti el menú d'inici de l'ordenador, que en els ordenadors Dell és apretant la tecla F12 quan apareix el logo. Vinga, F12. I ja em diu aquí dalt, ja m'indica, no es veu ara en la imatge, però que farà sortir el menú d'inici. Vinga, volem engegar, doncs, en el disc USB. Vinga, una vegada està aquí dintre, instal·larem el nostre disc de còpies de seguretat en un altre USB. I tirarem següent. Què vull fer? Jo el que vull és arreglar el meu ordenador. Ara no vull instal·lar, sinó que vull arreglar el meu ordenador. Següent. Faré servir un teclat espanyol, és el meu. En aquest menú hem de fer servir l'opció de solucionar problemes. Nosaltres volem solucionar uns problemes que s'arreglen fent una restauració del sistema. De fet, això és una restauració del sistema si el fem en l'ordenador. Hem de fer servir aquesta, la imatge, perdó, m'he equivocat, és aquesta d'aquí. Molt bé. Ja tinc en marxa el programa de còpies de seguretat que ve del Windows 7 i em diu he trobat una còpia de seguretat en el disc extern. Següent, la vull fer servir. Aquí les opcions aquestes crec que no he de tocar res. Següent. Tot això igual. Finalitzar. Tots els discos es restauraran i es formatejaran, exacte, tot com estava abans, doncs serà posat en aquest disco que ens hauria fallat. Doncs vinga, està segur que vols continuar? Sí. I ja comença el procés de restauració de la còpia de seguretat. Vinga, ens pot sortir alguna advertència, com per exemple aquesta, que diu que haurem d'activar el BitLocker després de fer la restauració. Doncs ja l'activarem. I una vegada fet això, ha acabat ja la instal·lació de tot el que hi havia abans, de fer la instal·lació abans de l'operació del backup, ja podem reiniciar i si tot ha anat bé, ens hauríem de trobar, desconnectem el disc dur, desconnectem el pendrive, ens hauríem de trobar que surt el nostre Windows 10 que teníem al principi de tot. Anem a veure.
Molt bé. Doncs ja hem recuperat del desastre que haguéssim pogut tenir o que hagués pogut passar. Ja hem pogut recuperar el nostre Windows 10, que efectivament és el Windows 10 que hi havia. WinVer... I aquí el tenim, el nostre Windows 10 web, que no es veu. Windows 10. Molt bé, doncs ja està ben fàcil com instal·lar el Windows 11 en un ordenador que no es podia, fent la còpia de seguretat i tinguent el seguro que si alguna cosa no va bé tornem a recuperar l'ordenador com el teníem abans. Fet.